De la passejada al Bar Alborn amb una noia, una turista. Hola. D'on vens? Bona tarda, venim de Sant Boi. Una turista de Barcelona. Sí, de Barcelona. Però vens de manicomi o no? Una mica també. Sí? Una mica. A veure, què esperes d'avui? Del dia d'avui? Passar-lo bé, disfrutar, una cosa diferent. Diferent? I el Jordi és diferent? Jo crec que sí, però no ho sé. Estem una mica coneixents. T'agrada el foc? Sí? Doncs que ho pensa perquè vingui als correfocs, Perquè no ve mai. A veure. Tu no vens mai. Tu tens por al correfoc. Home, clar, fan petardos i això, tio. I? Què va tenir? Que això no fa por. Sí, jo soc un calent. I? Jo sempre tinc molta regla. Però no moment, les va arrossegar, Seguim. Jo tenia un correfoc i el portes. I un correfoc i un corro. Perdona, què has dit? Repeteix. Un correfoc i un corro. El faci falta? Quants minuts? Depèn, aquí. O quants segons? O no sé, 5 per ser... Ja. 5, no? 5 o 10? 5 segons? No, són 5 minuts, de 5 a 10, són 5 a 160, 160 segons. 10 minuts? No, segons. 10 minuts? Segur? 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 Eren 5 minuts, no? Jo vaig preguntar, si vosaltres no ho veieu, Nosaltres som mateixos. Més. 6. Si no, Si no, què no què? Si no, no estaríem. Nosaltres és tota la En 5 minuts. No sé, van 5 minuts. Diversos. O sigui, 10 minuts. Tota la nit. Nosaltres és tota la Jo no ho sé. Quan és el boda? Al gener o així. Estic calant. No hi ha el teatre. El que enca què? Enca què? No hi ha el teatre. Passa altra cosa. No estamos locos, sabemos lo que es. Vive la vida. Jo claudico. Ja està. El comer ràpidament, Tu digues qualsevol cosa i ho faràs si li demanes, Depèn, Qualsevol sí, cosa. depèn. I dius que vaig dir Sitges un dia un tio i ho fa, Sí? Sí, sí, Llavors, ho Digues, Luis, com estem? A la cara, no? Tengo dos ojos, ¿no? Li brilla. Perquè t'està mirant, perquè t'està mirant. Li brilla. Li brilla ahí. És il·lusió. Mica en mica. Poco a poco, ¿ves? Mica en mica. Som la pica. Mica en mica y es dura todo. Tots. Toco con la rodilla. Però bueno, espero disfrutar avui la passejada Venimos a eso. i demà, si vols venir al correfoc, ja ho saps. ¿A qué hora es? A les 9 de vespre, em sembla. A les 8 o les 9. Primer hi ha l'infantil i després l'adult. Té amigues molt maques. No sé, sí. Te les vol presentar. No, és que la presenti. No, Jo encara